Bueno, la Cheyenne jo pense que cada any, i a més la nova incorporació d'estos dos últims anys, cada any va tindre millor organització, sé que s'està tenint més nom, no només per així per la província de Castelló ni de València, sinó per gent d'Aragó, de Huesca, gent de Barcelona està venint a competir. Per què? Perquè la utilitzen a mode alguns de preparació o alguns altres de motivació de cara al començament a l'any, i jo pense que cada any s'està fent més bonic tant les eixides com les arribades, i la gent boca a boca s'ho va dient, i cada volta n'hi ha també molt més nivell. L'any passat va vindre ja un equip anglès a preparar el que és la seva pretemporada o la seva temporada en Inglaterra, i li va eixir molt, molt bé. I bueno, jo penso que com a preparació va molt bé, i si tenim l'oportunitat o no ens deixen córrer, podrem estar participant en alguna carrera.